Sintonitzes Amposta Ràdio. Estem posant la ciutat al dia. L'entrevista del matí. A la nostra entrevista del matí avui ens acompanya, com és habitual cada dimarts, l'inspector cap de la policia local d'Amposta, el senyor Josep Massana, que saludem ja tot seguit. Josep, què tal? Bon dia, benvingut. Bon dia, Manel. Anem a repassar temes d'actualitat, però en principi tenim una notícia que donar, perquè la policia local d'Amposta ha decidit dotar-se de càmeres personals destinades, suposo, que a la protecció dels propis agents i també de les persones que els envolten en aquells moments, en qualsevol de les activitats. Explica'ns per què aquesta decisió i quin efecte tindrà. Doncs sí, Manel, efectivament, des d'aquest dilluns ja la policia local d'Amposta té disponibilitat de les patrulles que realitzen el seu torn ordinari dues càmeres de videogravació personal. Són dues càmeres que estan dotades de tots els sistemes certificats d'anàlisi forense perquè si el dia de demà es requereix l'utilització de qualsevol de les gravacions que s'utilitzin poden ser considerades com a prova en qualsevol procediment judicial. El fet d'incorporar aquestes càmeres, com bé has dit, és de dotar de seguretat a tots els membres de la policia local d'Amposta i després també és un exercici de transparència cap a tota la ciutadania, cap als ampostins i les ampostines, per tal que tinguin la garantia de que si hi ha qualsevol actuació en la qual es considera que no s'ha ajustat el codi deontològic que requereix els membres de les forces i cossos de seguretat, doncs per part de la prefectura de la policia local es podrà fer una revisió de l'actuació, una revisió de les imatges i aleshores fer una investigació o aplicar les mesures correctores que siguin pertinents. En quins casos es vindran a utilitzar aquest tipus de càmeres personals de la policia local? Perquè esdeveniments, diguem-hi, que siguin conflictius a la nostra ciutat no en solen ocorrir, afortunadament. No, l'utilització serà permanent. Les càmeres s'han lliurat als diversos comandaments de la policia local i la seva utilització serà de forma ordinària en el torn de treball. Aleshores, en aquesta primera fase d'implementació s'ha dotat de la potestat discrecional dels membres de la policia local perquè realitzen les gravacions a criteri segons si consideren que l'actuació es pot complicar i en una segona fase, si per part de prefectura s'observa que tenim actuacions en les quals no s'hagin registrat les gravacions i que seria necessari tindre aquestes gravacions per fer la revisió de l'actuació policial, doncs es publicarà el corresponent comunicat operatiu obligant-los a que realitzin la gravació de forma permanent. En aquest cas seria la primera policia local de les Terres de l'Ebre que vostè tingui coneixement de que es dota de càmeres de seguretat personal? Bé, la utilització de càmeres personals en els diversos cossos policials aquí a les Terres de l'Ebre, pel coneixement que tenim, és a nivell potestatiu de cada agent. És a dir, que molts agents han adquirit les seves pròpies càmeres personals i després la utilització és discrecional. A nivell de cos policial, crec que sí que som els primers de que adquirim el propi cos unes càmeres professionals, a més, com ja he dit, certificades per realitzar tot el procés de custòdia i d'anàlisi forense de les imatges enregistrades. I podríem dir que sí, crec recordar que som els primers que a nivell corporatiu adquirim aquest tipus de càmeres per posar-les a disposició dels efectius del nostre cos. Vostè em deia que n'han adquirit dos, està previst adquirir-ne més? De moment, en aquesta primera fase, com he dit, incorporem aquestes dues càmeres. En principi, el fet d'adquirir dues unitats és perquè normalment les patrulles que tenim operatives en un torn ordinari són dos per torn de treball, a part dels serveis específics,
però considerem que adquirir més càmeres de moment no seria necessària. En un futur, si veiem que és necessari d'adquirir aquestes càmeres per més efectius, doncs ja ho adquiriríem, però de moment considerem que estem racionalitzant la despesa i amb dues càmeres és suficient. Però repetir que les dues càmeres les portaran de forma permanent les dues patrulles que estaran treballant de torn ordinari. Doncs ja no saben, aquesta és la novetat, aquest és el titular que ens deixa, aquesta adquisició d'aquestes càmeres de seguretat personal per part de la policia local d'Amposta, primer cos que de manera oficial adquireix aquest tipus de càmeres de seguretat que beneficien tant al cos de la policia local com també a les persones que assisteixen als actes on aquestes càmeres seran utilitzades. Anem amb més preguntes. En aquesta ocasió ja sap que hi ha una certa preocupació a la ciutat pel tema del soroll i els escapaments de les motocicletes especialment, no tant de les motos, sinó dels ciclomotors. En aquests canvis de tub d'escapament, aquests tubarros, aquestes accelerades pel centre de la ciutat, ens diuen que fins i tot a l'avinguda de la Ràpita per la matinada solen passar algunes motocicletes d'aquestes. Ho tenen controlat? Saben què està passant? Com es pot solucionar? Sabrem, tenim constància, més que res, doncs, per les diverses queixes que se'ns ha traslladat per part de la ciutadania, tot i que de forma periòdica recordem que per part del nostre cos policial doncs, es realitzen diversos controls de sonometria, el que passa de que realment hem de fer un exercici de crítica i traslladar de que doncs, no som el suficientment efectius per tal de solucionar aquesta problemàtica a la nostra ciutat. Sí que és cert que en les darreres setmanes, al prendre consciència d'aquesta problemàtica, hem estat fent una anàlisi de mercat per veure diverses alternatives o solucions que poguéssim implementar a la nostra ciutat i que ens poguessin ajudar a minimitzar al màxim aquesta problemàtica. I bé, hem pogut localitzar doncs, de que en breu s'homologarà un radar que ara està en l'última fase d'homologació a França i aquest radar és un radar de soroll que aleshores s'instal·la als llocs on concretament hi pot haver més afectació d'aquesta problemàtica i funciona exactament el mateix que un radar de velocitat en el moment que detecteu un vehicle que el seu nivell d'emissió de so és superior al legalment establert, doncs li fa una fotografia. Però, com hem dit, és un radar que encara no està homologat, està en la seva última fase, i bé, ho tenim sobre la taula per si fos una de les solucions amb aquesta problemàtica. Paral·lelament, doncs, per part de la prefectura, continuarem planificant els controls de sonometria per tal d'intentar detectar i sancionar aquells ciclomotors o motocicletes que utilitzen aquest tipus d'escapament. Doncs queda resposta a aquesta pregunta dels nostres oients, aquesta possibilitat de posar un sonòmetre a les principals vies de la ciutat on es produeixen aquestes molèsties. Patinets, bicicletes, especialment patinets per damunt la vorera, contradirecció, dos damunt del patinet. És un tema recurrent que li hem preguntat en moltes ocasions, però que continua preocupant als ciutadans i ciutadanes. Sí, doncs aquí també és una problemàtica que tot i bé ha fet diverses campanyes de conscienciació i inclús de sanció dels usuaris de vehicles de mobilitat personal, doncs no estem obtenint els resultats satisfactoris. Aquí també estem treballant per l'adequació de l'ordenança municipal amb aquesta nova realitat. Recordem que ara de moment estem utilitzant la normativa estatal, però estem treballant per, sobretot, en el que seria l'obligatorietat de l'ús del casc, que a més, ara en les darreres notícies que tenim, per part del govern central, s'està treballant també amb la modificació de la llei de seguretat viària per fer obligatori l'ús de casc en els vehicles de mobilitat personal, i aleshores no faria falta de que adequéssim les ordenances municipals, però fins que no arribi aquesta nova regulació, doncs per part de la policia local estem intentant adequar les nostres ordenances amb aquest tipus de vehicles. Però sí que és cert que hem de tornar a reprendre totes les campanyes, sobretot informatives i de sanció, per tal de detectar aquells usuaris
que és, tot i ser una minoria, perquè aquí tampoc no cal criminalitzar tots els usuaris d'aquests tipus de vehicles, però sí que és cert que, sobretot aquí a la plaça del Mercat, els caps de setmana i a les tardes, se veuen molts comportaments que realment infringeixen la normativa i que posen en risc els vianants i els usuaris d'aquí a la plaça. Molt bé, i per acabar, una altra de les preguntes que volíem fer, tema robatoris. En quina situació està la nostra ciutat? Possiblement no s'han produït robatoris, però sí alguns intents. Sí, correcte. La situació delinqüencial, sobretot en fets delictius d'àmbit patrimonial aquí a les nostres ciutats, s'ha reduït dràsticament arrel de l'ingrés a presó d'una persona multireincident, veí d'aquí de la nostra ciutat, però sí que és cert que en les darreres setmanes doncs, s'han produït alguns fets delictius aïllats, sobretot en grau de temptativa, a comerços de la nostra ciutat, que això pot ser que hagi comportat un cert estat d'alarma, però que a nivell de la consumació de fets delictius són pràcticament residuals. Traslladar tota la ciutadania de que en aquests moments tots els fets delictius d'àmbit patrimonial a la nostra ciutat estan a uns nombres extremadament baixos, però sí que és cert que de forma puntual doncs, tenim algun fet molt aïllat i que tant el cos de Mossos d'Esquadra com la policia local estem treballant per tal d'identificar l'autor. Doncs si li sembla, ho deixaríem aquí. Senyor Josep Massana, inspector en cap de la policia local d'Amposta, que ens ha visitat una vegada més aquí als estudis d'Amposta Ràdio. Gràcies per la seva assistència, per aquestes notícies que ens ha donat. Que tingui una feliç jornada, bon servei. Gràcies a vosaltres. A rebre, adéu-siau.